Els robatoris amb força a domicilis de Sant Cugat han augmentat un 51% respecte al setembre de l'any 2015, concretament 630 robatoris. Aquests, sobretot, es produeixen en el nucli antic, a Mirasol i a Vall d'Oreig. Però, de veritat, hi ha aquesta sensació d'inseguretat al carrer? Bon dia, Sant Cugat és una ciutat segura. Bueno, mira, nosotros no tenemos mucho tiempo acá, pero yo veo que sí. Hasta ahora claro. No ha habido ningún problema, ¿no? Escuchas algunas cosas, sí, pero ya hemos visto que han puesto ya más policía y eso. ¿Conocéis de alguien que le hayan entrado en su casa? No, o sea, no. He escuchado solamente un negocio que está más adelante que lo habían robado, pero el resto no. Perfecto, pues muchas gracias. Ok, hasta luego, buen día. Igualmente. A mi em van robar no fa gaire. Sí, a casa seva? No, pel carrer. Pel carrer. Li van extraure molt? Bueno, una pulsera que tenia... A vegades amb les coses aquestes és més la part sentimental, que penses, això no ho tornaré a veure, que una altra cosa. El valor, no em vull parlar del valor. No, normal. I què va ser aquí en el carrer, a Sant Cugat? Va ser a la plaça del doctor Galtés, allà a la plaça. Estava amb la meva neta allà. El que diuen els Mossos és que han augmentat un 50% els robatoris amb força a les cases. Vostè ha escoltat d'algun veí que la gent ha entrat a robar? A mi també. A vostè també? Sí. O sigui, aquest últim any? Crec que va ser l'any passat, sí. Van entrar al parc i també es van endur alguna bicicleta i coses d'aquestes, sí, sí. Sant Cugat és una ciutat segura? Podria ser més segura, però no és tant. No és tant. Jo trobo que tindria que haver-hi més seguretat i el cos de policia tindria, sobretot per les nits, tindria que passejar més amb els cotxes. Una vegada van atracar el nostre fill, el van pujar amb un tornavís, vam anar a la policia a denunciar-ho i resulta que sabien a qui era, però es veu que els agafaven i els tornaven a deixar. És una llàstima. Perquè no sé si ho han escoltat, que s'han cuat els robatoris a les cases amb força, han augmentat un 50% respecte a l'any passat. No sé si coneixen algú vostès que l'hagin entrat a robar a casa seva. Pues no. Ho he sentit dir, això sí, però no. Almenys per on visco no s'ha sentit res. Estem bastant al tanto, perquè a mi m'han entrat dos cops entrant en el pàrquing, i m'han entrat a robar en el pàrquing. Això sí, Però bueno, què farem? Gràcies. De res, vale, vostè. Adéu. Hola, bon dia. Sant Cugat és una ciutat segura? Sí. Sí? Sí. No sé si coneix que en l'últim any han augmentat tant els robatoris amb força a les cases. Ha escoltat vostè aquesta notícia? No, no l'he sentit. Per tant, Sant Cugat, podem dir que és una ciutat segura? Una ciutat segura, segur. Al 50%. ¿Por qué al 50%? Porque hay bastantes robos, lo que pasa que la gente, algunos no denuncian, pero realmente hay robos. ¿Robos en casa, se refiere? Robos en casa, robos en casa. ¿Usted conoce a alguien que le hayan entrado a robar este año? Tres veces seguidas. ¿En la misma casa? En la misma casa y en un espacio de menos de un año. ¿Y a usted le han entrado a robar, si se puede saber? A mí no. No, porque tengo rejas, vivo como en un castillito, todos son rejitas. Me decía que en el centro conoce la persona. En el centro. ¿Qué tenía que hacer el ayuntamiento? En el centro. ¿Qué tenía que hacer el ayuntamiento? Yo creo que tiene que haber un poquito más de... menos multas, menos tráfico y más seguridad. Perfecto, pues muchas gracias. Que para las multas somos los números uno. Gracias, Gracias. Sant Cugat és una ciutat segura? Per el que m'acaben de dir, no gaire. Per què no gaire? Perquè ara jo duia el bitllet a la mà i una senyora diu, vagin amb compte, que hi ha una quantitat de nois joves per aquí. No perquè siguin joves, però es veu que van més àgils. Són més ràpids, no? Sí. I bueno, cada dos per tres sents que hi ha robatoris i tot. A mi no em passa res, però per tot el que sento sembla que robin a cada cantonada. Diuen que han augmentat tant els robatoris a les cases. Vostè coneix d'algú que l'hagin entrat a casa? No, directament no. El que sí, però ja fa temps vaig trobar una noia que jo no coneixia de res, clar. Ai, hola, que no em coneixes, que no sé què, que vam estar en una festa i que... però anava acariciant la mà i el despedir-se em va agafar amb les dues mans i tot. Jo no sé si ella veia que jo duia una pulsera o no, però... Li va robar? No me la va arribar a robar perquè no va ser... A més, no seguia. Però deien que fa això, que t'acaricien i així et prenen l'anell o el que portis.
Sí, bastante segura, aunque hay a veces momentos puntuales que es un poco insegura, pero por lo normal sí es bastante segura. ¿Conoce a alguien que le hayan entrado en sus casas o en su parking? O... A mí, a nosotros, a mi comunidad, entraron en el parking. Pero bueno, y tenemos cámaras de seguridad y todo, pero bueno, no quita el que no sea una ciudad segura para que una vez entren, o dos. Lo que hay que intentar es ponerle trabas a los señores que vienen a coger lo que no es suyo para que no puedan entrar. Sant Cugat és una ciutat segura? Fins ara em sembla que sí. No sé si ha escoltat que han augmentat els robatoris a les cases el darrer any. Coneix d'algú vostè que l'hagin entrat? No, sincerament no. Jo a mi em van entrar fa molts anys, no ara, que em van entrar... Em van prendre el cotxe del garatge i jo estava dintre i no me'n vaig ni enterar, o sigui, a la nit. Això fa molts anys, no? Fa molts anys. Ara, fins ara no. Que duri. La botiga de roba juvenil Frígon, situada a la Rambla del Celler, va ser un dels establiments que va patir un robatori aquest mes d'octubre, concretament la matinada del 12 al 13 d'octubre. En conseqüència, l'aparador encara està trencat. Realment no ho estem detectant, eh? Hem parlat amb comerciants si realment ells havien observat que hi havia més robatoris, si no. És veritat que han coincidit alguns en el temps, però si fem la valoració anual realment no veiem que estigui descomptant el nombre de robatoris. Seríem els primers en reclamar més presència policial, però en aquests moments no ho estem notant i a més hem preguntat als comerços i ens diuen que no, que ells no estan observant cap augment de robatoris. Estan segurs i sobretot els clients. Els clients estan segurs i els comerciants evidentment també. Els veïns de la zona de Camp Montmany de Vall d'Oreig ja fa anys que tenen contractada seguretat privada per tal d'evitar robatoris a les seves cases. Ara s'ha de sumar els del carrer Panamà, que aquest estiu han robat a 4 cases en tan sols 60 dies. Des d'aquesta època m'hauria gustat vivir-la, no? I que... Va ser un dels primers, va ser a finals del mes de juny, quan bueno, i es van trobar que era a la tarda, al voltant de les 12 o la 1, perquè la meva filla va sortir a sopar fora i quan va tornar eren les 2 i ja encara hi eren, bueno, es va trobar dintre però van sortir volant, no? Si aquest és el cas nostre. Però bueno, a raïr d'aquesta data van ser continuats, eh? Vull dir, aquest carrer, sembla que som 12 veïns, i dels 12 veïns es van entrar en 6. A més, sempre han sigut robatoris que se diuen forces, és a dir, que forcen la porta, cap d'ells amb violència, per això, eh? Sí, sí, sí. O sigui, han sigut forçats, trencar la persiana, forçar les correderes, amb ferramentes que portaran ells, suposo, però sense violència interior, no? O sigui, tota la comunitat del carrer Panamà, conjuntament amb algú del Fons del Magnànim, el que van fer aquest estiu va ser contractar la seguretat privada durant tot el mes d'agost. I com va funcionar? Bueno, això no ho sabem. Vull dir, va funcionar, se suposa que bé, perquè no hi van haver-hi cap violència amb el carrer, no? Però sí, això no se sap mai. Com heu viscut els veïns aquest mes, aquests mesos d'estiu? Molt, molt nerviosos, molt insegurs, és evident. I el que sí que està clar és que la majoria fora d'aquí, clar, perquè s'havien vacances. Per això, esclar, l'única seguretat que vam trobar va ser muntar la seguretat privada. I, bueno, la gent, doncs, hi hagués una persona, perquè aquesta seguretat l'únic que es feia és una persona passejant pel carrer, aquest, el d'allà, el de baix, i, bueno, doncs, si venia, per exemple, els meus fills van arribar de vacances, bueno, doncs aquell senyor, un moment abans d'entrar, vostè qui són, o sigui, identificava les persones que més o menys vivien per aquí, no? I ara com estan els ànims dels veïns? Bueno, jo diria que més tranquils, per una raó. Primer perquè ja hi som, i quan ets a casa, doncs d'alguna manera et sents més tranquil. Bueno, més tranquil·litat,
hi ha una, també una altra cosa, que és que ara es veuen els Mossos d'Esquadra, ara veiem a la policia municipal. Nosaltres ara, jo visc al Montmany, al Passeig de la Selva, i llavors tenim seguretat privada, estem pagant seguretat privada, em sembla que és Prosegur. I bueno, ja fa uns anys que l'estem pagant perquè farà, doncs, farà uns 6 o 7 anys ja va haver una plataforma, hi havia molts robatoris, i llavors va haver una plataforma, es va crear una plataforma dels veïns del barri del Montmany per exigir més seguretat a la AMD i a l'Ajuntament de Sant Cugat. Com em sembla que no ens feien gaire cas, això tampoc ho tinc molt clar, però no va haver, o sigui, després d'aquesta crida, doncs no va haver cap solució. Llavors vam decidir, o es va decidir, a veure si es podia fer una seguretat privada. Els veïns ens van posar d'acord en que sí, que la paguéssim entre tots, i es va fer la seguretat privada, es va contractar a Prosegur, i des de llavors que estem així amb la seguretat privada. Experts en seguretat, com l'empresa santcugatenca Domotics, afirmen que ha augmentat l'interès dels ciutadans pels sistemes de seguretat a les llars. Estem en un territori que, bueno, tal com es pot constatar les últimes dades que han publicat els organismes oficials, crida molt l'atenció dels lladres. Llavors, evidentment, creix la preocupació tant a nivell de la societat civil com a nivell de l'administració pública, i ens costa què estan fent, la gent es preocupa per intentar augmentar i incrementar la seguretat tant a nivell de la seva llar. Nosaltres, des de Domotics, el que aconsellem és un anàlisi personalitzat, primer per conèixer sobretot el grau de vulnerabilitat de la seva vivenda, perquè evidentment no és el mateix un àtic, un baix, que una casa unifamiliar aïllada, una casa al centre o qualsevol altra zona de Sant Cugat, i a partir d'aquí començar a prendre decisions un cop sabem quina és la situació real de la vivenda o de l'immoble. Llavors, a partir d'aquí es poden proposar alarmes, càmeres de seguretat, videoporters, portes cuirassades, sobretot és important tenir un bon cilindre de seguretat, anti-bumping, anti-ruptura. També podem proposar videoporters, a partir d'aquí doncs, tots aquests sistemes de seguretat. Mercè Conesa, alcaldessa de Sant Cugat, ha declarat que Sant Cugat és una ciutat segura, però sí que s'ha mostrat preocupada davant d'aquest fet. Pel que fa als Mossos d'Esquadra, afirmen que Sant Cugat està dintre de la mitjana de robatoris amb força a les llars de tot Catalunya. Aquest balanç tan negatiu d'aquest any pel que fa a robatoris amb força a domicilis a Sant Cugat, efectivament, que ha augmentat de manera considerable, no s'ha d'entendre només en clau local. Això és un problema regional, jo diria que és un problema de país, aquest augment. No? Als mesos de febrer i març, vull dir, si ara estem parlant d'aquesta crisi, de l'impacte dels robatoris, és pel que va passar segurament al febrer i al març d'aquest any, que van pujar moltíssim, però a partir del febrer i març les xifres han anat a la baixa, tret del repunt del mes de juliol i a l'agost. Des d'aquest moment han començat a la baixa, i per exemple en aquest mes d'octubre tenim el registre més baix del que portem d'any pràcticament. Hem rebaixat respecte al mes anterior pràcticament entre un 10 i un 15%. I continuem amb aquesta línia. Fonamentalment en aquest moment són els escalaments i el forçament de finestres o altres obertures. Aquesta seria la principal. També hi ha força als panys en algun cas, però més situats a la zona del centre on hi ha més edificis plurifamiliars. No? Però les zones que tenim ara, no d'urbanització, sinó de l'eixample del poble, de les zones de Valdoreix, de Mirasol, tindríem aquestes tipologies. Bàsicament han consistit en la intensificació dels patrullatges i d'accions d'identificació de persones, per tenir informacions. I amb això estem, amb això estem. La coordinació amb la policia local és bàsicament en el nivell de patrullatge, no? Efectivament, i d'altres accions, patrullatges, controls de pas, vigilàncies estàtiques. Una cosa fonamental, l'intercanvi d'informacions entre la policia local, el que es desprèn de la seva activitat i el que es desprèn de l'activitat de Mossos, això és clau, i està permanentment connectats en aquest sentit. La preocupació que ja ha estat tractada amb el conseller responsable del Departament d'Interior. Nosaltres, amb la nostra activitat de relació amb la comunitat, que usem també aquest neguit, que de vegades no té a veure amb una qüestió quantitativa, no només, vull dir, la persona, imaginem que tinguem un nivell molt més baix de robatoris, com en el cas dels robatoris amb força a establiments, que tenim un nivell, insisteixo, molt baix, però la persona, aquesta persona que el mes d'octubre és l'única que li han robat, aquesta persona, vull dir, té dret, per descomptat, a expressar el seu neguit, però se sent insegura, i nosaltres hem d'adoptar mesures per protegir aquesta persona i per fer que la seva percepció de seguretat vagi millorant, en el sentit que vagi augmentant.